La jornada ha transcorregut amb normalitat a Escaldes en Gordany. A les 9 del matí s'han obert les portes del Col·legi Electoral del Prat del Roure. A aquella hora ja hi havia a l'urna 911 paperetes corresponents al vot judicial, el que suposa que el 19% de l'electorat de la parròquia ha escollit aquesta via per participar als comicis. La primera candidata en votar ha estat la cap de llista de Demòcrates per Andorra, Trini Marín, que ha anat acompanyada de tota la seva família. Marín s'ha mostrat il·lusionada i ha fet una crida a la participació. Avui és un gran dia per la democràcia a Andorra. Jo sé que l'índex d'electors que sempre a les eleccions hi ha hagut ha estat molt elevat. Aleshores, preservant aquest valor que hi ha al Principat d'Andorra, espero que el dia d'avui aquí a Escaldes hi hagi també molta participació. Cèlia Vendrell, la cap de llista del Partit Socialdemòcrata Més Independents, ha votat a les 12 del migdia. Vendrell ha assegurat que creu que el seu missatge ha arribat a la ciutadania i ha animat també la participació. Pel moment la jornada suposo que s'està desenvolupant de forma tranquil·la i serena. La gent ve a votar de forma paulatina durant tot el llarg del dia i suposo que bé. Vull dir, no m'han dit res al contrari, suposo que la jornada s'està fent bé. A Escaldes en Gordany tenen dret de vot 4.670 electors, 500 més que els comicis comunals del 2007.